mica. Demà tindrem uns quadríceps amb unes agulletes ben xules. Ja som al peu de terra i ara hem d'anar a buscar la meva navalla. Estava passant per l'altre control, m'han dit no, Grivet no. Surt a fora i tornes a entrar, sense dir-m'ho, amaga'l on sigui i ja està. I ara l'anem a buscar. Navalla trobada. Tot bé. Oh, mira. Que maco, tio! Les faroles són brutals. Que avui dormim sols en una habitació. Entres i literalment és només un llit. Però no ens cal res més, tio. Tenim aquí el lavabo, no l'he mirat encara. Que ens podem dutxar i tot, ens podem dutxar. No fa fàstic la dutxa. I el millor de tot, que no ens esperàvem per res del món. Tenim putes vistes a Montmartre, tio. I tot això per un econòmic preu de 23 euros per persona. Ens dutxem ara, no? Ui, tant! Cara d'una pudor. Tinc una samarreta, tio. És que com se t'acudeix? Bueno, jo també en tinc només una, però no és la del Vic, almenys. Que gust! No passa molt! No t'estiris, dutxa't. Dutxa't. Tenim tovalloles? Sí. És com si fos raro, saps que et toquin tovalloles quan tens lavabo. Jo què sé, tio. He dormit a la llet desinflat, però a tarda. A menjar una mica. És que el panorama és bastant graciós. Que poc es necessita, després de dormir tan malament. Molt bona nit. Bona nit. Diem adeu a l'habitació, la millor en la que dormirem i en la que hem dormit. A Jordi li agraden més els perrillos que la Torre Eiffel. Anem a pujar a la Basílica du Sacré-Cœur. El Sagrat-Cor, collons. 200 escaletes a anar fent. Uah, quin mareig podries pillar aquí, Non-stop. És guai, passar per aquest caminet petitiu. Uncharted. Sí que és que sí. Una mica més de pujada. Epilèpsia, claustrofòbia. M'encanta. Totes les taulades grises així, inclinades. Aquí el pedazo campanar. Mare meva. Bastant més alt que on estem nosaltres. Pichu! Tocant la primera gàrgola de la nostra vida. A bon lloc, Aquí estem. Hem baixat massa ràpid, suposo. Que hem baixat de Montmartre i estem tancats. Bueno, s'ha de posar la clau i treure el seguro. S'han tancat a Montmartre? No podem tornar enrere? Pues aquí passarem la nit d'avui. Espero que ens doni la llenguanissa per dinar i sopar. Suposo que esperar. Bueno, Hem aconseguit sortit. sortir.
Hem sortit una mica a la força, ens hem carregat un tornillo de la porta del Sagrat Cor i bueno, ja està. No ens han deixat entrar a la Santa Capella, però ens estem apretant un crep. Més o menys el mateix. Portàvem una navalla, hi ha un control que flipes. El crep ha entrat de fa volar. A mi m'agrada molt perquè sóc fanàtic de veure columnes i la veritat és que el Panteó és literalment tot columnes. I és superxulo. Hem vist les tombes de Voltaire, de Rousseau, De l'Émile Zola, de Victor Hugo. N'hi ha moltes i la cripta és superxula, la veritat. És molt maca. Bueno, per segon cop hem hagut d'amagar la navalla per aquí al costat de la Santa Chapela i... Directes a dins. Som-hi-li. Dins de la primera cambra, i per si no teníem prou, escaletes de cargol. Quina passada. Wow. Questo è bellissimo. Tornem a passar pel Louvre i comptarem quan tardem a travessar-lo tot de banda a banda. Són les 2:06. 9 minuts. Anem cap al Museu de l'Orangerie. Fa pinta que ens pot agradar més perquè és de l'impressionisme. Hem endevinat l'un a l'altre quin ha estat el nostre quadre preferit. Ha valgut bastant la pena, molt guai. És petitó, però hi ha molt de tot. Versailles time. Bye-bye. Bye-bye, driver. S'acaba la nostra aventureta de París. I ara ens queda una sortideta bastant dura. De 2 hores i mitja de cotxe, 3. I anar a dormir ben tard avui. I en un matalàs que es desinfla. No com a l'última nit. Res millor per acompanyar aquest viatge de tornada a la nostra terra que el bon búnquer d'avui. Londres, Anglaterra. Londres, París, és molt bo. Si no és la biografia... D'aquí poc és una hora que comparat amb el que portem és poc. Arribem a Puesto. Just davant d'una església. I ens anem de pet a dormir. Que són les 3:30. Bona nit. Bueno, ens està costant molt llevar-nos. Perquè la veritat és que està molt bé, no fa gens de fred. Són les 10:40 ja. Estan dinant aquí i encara no ens hem llevat. Vam anar a dormir que estàvem sols al pàrquing pràcticament. I ara tenim gent a totes bandes i tot arreu. Just aquí hem dormit. Que bonic. Comprar croissanet. La calidad de los mejores panes no se juzga por la vista ni por el olfato, sino por el sonido. Ratatouille! Recordem que moltíssimes coses gratis pels menors de 26 anys de la Unió Europea. Catalanets de menys de 26 anys, aprofitem abans de fer-nos viejos.
Vale, va. Museus. Rànquing dels 5. Número 5. D'edificis i esglésies. Què hem anat? Top número 6 per mi, Que complicat! Montmartre. Què dius? Uau, què dius? Puto niñato de merda. Que complicadíssim, És que tu diràs. Montmartre. Què dius? Bueno, vale. Escaletes de cargol. Em fa ràbia i tot. Però sí. Mítica clàssica. Agafem un tio que estava fent autostop. Semblava bona gent. O sigui que hem dit, endavant. Avanti popolo. What's your name? By the way. Pierrot. Bueno, en Pierrot. Molt maco. Superbo. Això sí, l'hem portat només 15 minutets. Ja. Però bueno, hem xerrat una bona estona. Hem trobat un molt bon spot per dinar. Salsitx de Toulouse. I amb una mica de pebre. Des que hem dinat, només hem fet cotxe. Ara en Jordi està fent un gir completament legal. Estic fent el francès. Això és el francès. I com que hi vam avançar bastant a la nit, que no ens esperàvem, doncs potser avui ja arribem a Vic, que dormirem com angelets. I apa, ja tenim, viatge fet! Hòstia! Compartir amb els germanets, fent família... Recomanadíssim. C'est fini.